És tot just el començament d'un llarg procés i, per tant, ens quedarà temps per vetllar pels interessos de l'àrea metropolitana d'aquesta ciutat, molt lligat a un tema que és clau, que és el transport públic. Evidentment, una entitat de serveis sanitaris com aquesta ens ha d'assegurar que hi hagi un transport públic eficient, que hi hagi un bon lligam amb la trama urbana. I després, de retruc, també estarem a temps per parlar pels interessos també de la ciutat i en aquest sentit de què passarà amb els terrenys de l'actual Clínica de Girona. De totes maneres, jo diria que no ho tractarem probablement en aquest mandat, sinó que va cap a més llarg, però sí que és bo que nosaltres estiguem atents i en tot cas des del meu grup que quedi clar que vetllarem per aquest doble interès. Plantejar diverses qüestions relatives a aquest tema, però la primera part ja l'ha explicat molt bé el senyor Loriz, no reiteraré en el mateix que ja ha dit ell. Pel que fa a la segona part, sí que a nosaltres ens preocupa el que pugui arribar a passar en un futur amb els espais que quedin alliberats. Serà un procés molt complex, llarg, segurament, que en els propers anys ens ocuparà.